Passem al riu d'Arnes. Empezamos la escalada. Ara, sortint de la segona reunió, ja falta poc, segons algú. Buscar empreses.
Adherència. Molt bé, adherència. Tira, tira, agafa corda. Oh, però para. Puja una mica. I a més sol de tarda, és que és ideal això. Bueno, aquí també. Per la canal. Ha de ser per aquí. What we had last time.